Un estiu agradable. Estàvem a casa avorrits i jo vaig tenir una gran idea. Li vaig dir a la meva mare: "Mare, quan anirem a la platja?" La meva mare em va dir: "Això el preguntes al teu pare." Vam anar a la platja i ens vam inventar uns poemes. L'amor i la por estan juntes amb el sol. Si tu estàs, m'il·lumines el meu cor. Amb la teva imatge me'n vaig a la platja. Quan et miro, el meu ull formen un cor. I quan no estàs, no surt el sol.